Molt bé. Acabem que vingui a 5 minuts, acabem, donarem el premi Som Energia i tanquem els tis, que pugin els membres de la Junta, la Rosa Sanz, la Laura Pelai, la Rosa Puigcerres, el Sergi de Maia, bueno, el Joao que no pugi perquè si no tot el tinglado aquest de l'streaming i del Twitter i del Facebook no funcionarà res. Bé, bon dia a totes i a tots. Encarem doncs la recta final de l'OPEC 2014 amb l'atorgament dels premis. Aquest any la Junta de l'OPEC, del qual aquí estem els seus representants, hem decidit otorgar el primer premi a la campanya Tanquem els CIES, perquè entenem que han lluitat i han visibilitzat una gran vergonya d'Europa que ens converteix en un continent bàsicament incivilitzat, perquè els CIES signifiquen posar els llums jurídics a ciutadans i ciutadanes que no han comès absolutament cap delicte i que només tenen un problema administratiu. Només han comès, i perdoneu-me la menció, un delicte que és intentar buscar una vida millor a Europa, que és intentar fugir d'una guerra, que és intentar fugir de la misèria. I Europa el rep tancant-los i posant-los en llocs en els quals no hi caben, sense sanitat, sense absolutament cap dret. Per nosaltres és un orgull donar el premi al Tancar els CIES perquè han fet una tasca que per nosaltres és prioritària, que és visibilitzar allò que és invisible, allò que habitualment no surt als mitjans de comunicació i que no trobareu absolutament enlloc. Per això atorguem aquest premi 2014 a la campanya de Tanquem els CIES. Gràcies. Els hi dono l'estrella, després ho muntarem. En primer lloc, moltes gràcies. I el que llegiré seran unes paraules que entre totes les companyes de Tanquem el CIE hem decidit que són les que reflecteixen millor el que som. Tanquem el CIE integreix el guardó que ens ha concedit l'OPEC, tot i que el premi no és pas cap finalitat en si mateix, sinó quelcom que ens ajuda a poder fer visible la lluita que des de Barcelona, València, Madrid i la campanya d'Astúries pels de la vergonya realitzem per tal de condemnar i demanar el tancament immediat dels forats negres de l'estat espanyol, orquestrats amb la complicitat de les polítiques migratòries europees. Alhora, recordar que totes les companyes que avui no es troben a Barcelona són a Melilla, col·laborant amb les campanyes que condemnen sense contemplacions la tortura i la violència que el nostre estat exerceix vers totes aquelles persones que intenten exercir un dret humà bàsic i fonamental com la lliure circulació, malgrat que només ho poden dur a terme exposant la seva vida diàriament. Tenim com a resposta la mà dura del Ministeri de l'Interior i dels cossos policials. Potser no seran demà, però sabem i estem determinades a tancar centres on es tortura persones fruit d'una llei d'estrangeria racista, discriminadora i que instaura polítiques de terror vers aquells i aquelles que simplement no tenen papers. Tancarem els centres d'internament. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra tasca. Hi ha molts moments que realment fa vergonya ser català. La Laura ara explicarà el segon premi a Som Energia. Doncs bé, la Junta de l'OPEC entén que l'energia és un dret bàsic i fonamental de tots els ciutadans i ciutadanes. Per aquest motiu hem decidit premiar a Som Energia, una cooperativa nascuda l'any 2010 al voltant de gent vinculada a la Universitat de Girona.
Entenem que Som Energia ha posat sobre l'agenda política, social i mediàtica els quatre grans problemes de la nostra societat vinculats amb els recursos energètics. Que s'ha arribat al peak oil, que s'acaba el petroli accessible i a bon preu, que la seguretat energètica ens fa que siguem massa dependents de l'exterior i de zones conflictives, ha posat en alerta sobre el canvi climàtic que provoca l'ús de combustibles fòssils i, a més, ha cregut que per afavorir la producció descentralitzada i l'economia local era necessari aquest canvi. A més, per nosaltres, Som Energia ha afavorit un consum basat en el 100% d'energies renovables, basat en una economia sostenible i ha afavorit la participació ciutadana. Per tots aquests motius, enteníem que per l'any 2014 Som Energia rebia el Premi UPEC. Gràcies. Bé, moltes gràcies. En nom de l'equip de treball de Som Energia i dels socis i sòcies, l'equip de treball és a Girona, els socis i sòcies són a nivell de tot l'Estat i us explico molt breument quatre idees que em sembla que poden ser útils. Som Energia neix, efectivament, com es deia, a desembre de 2010 i just ahir vam arribar als 15.000 socis. I és un creixement inesperat inicialment perquè la idea inicial doncs, segurament era molt més modesta, diguem, eh? Per què s'ha produït aquesta mena, per què ha calat al nostre entendre en la població la fórmula Som Energia? Doncs segurament per una combinació de factors, no només un. Un d'ells, clarament, és que apareix en un moment on es revela que hi ha una ciutadania que té molta desconfiança cap al sector de l'energia tradicionalment molt proper al poder i molt influent, i això genera una rebel·lia davant del, per part del ciutadà. Gairebé un ressentiment, diria jo. Per altra banda, hi ha també una, crec, una idea de que més enllà de combatre tot allò que no ens agrada, crec que cada cop és més clar que també volem fer alguna cosa per allò que defensem. No només combatre, sinó també fer, perquè si no, ens és tan difícil trobar temps per dedicar-nos a la comunitat, perquè tots anem amb unes vides molt complexes, amb una dificultat de conciliació molt important, que fer coses només molt genèriques, molt legítimes, però molt abstractes, potser, no és suficient. Cal acompanyar aquesta lluita més genèrica, més abstracta, del treball de mullar-se amb alguna cosa quotidiana, de fer alguna cosa quotidiana. I en aquest sentit Som Energia té aquest repte de dir, volem ser una empresa cooperativa solvent i ben gestionada i a més volem ser un moviment social en la lluita per un nou model energètic. I aquesta doble cara que crec que és el que li dona una singularitat que la fa especialment interessant. I després una altra cosa, que la gent que comença aquest procés i que s'incorpora en aquest procés és gent solvent, amb coneixements, desconeguda del gran públic, tema important, mentre les èlits tenen les seves discussions, la societat es mou i s'organitza i fa coses, i hi ha una solvència i un talent desconeguts però que hi són, i que en aquest cas Som Energia ha sabut trobar un equip de gent que té aquestes característiques i que està creant un model que no està prèviament prefixat. Una mica la incertesa que comentàvem segurament s'ha ficat a les nostres vides ja per sempre, i amb aquesta incertesa hem d'intentar continuar gestionant aquesta idea que de tots dependrà com la fem anar en el futur. Per tant, en aquest futur que hem de construir tots, comptem també amb vosaltres i amb el suport i el reconeixement d'aquesta bona voluntat de fer coses, de crear empreses, de tenir en compte també la generositat i l'altruisme que la gent tenim i que volem col·locar i que volem canalitzar, i res, en aquest procés esperem seguir compartint-ho tot això amb vosaltres i que ens ajudem mútuament per fer coses diferents. Gràcies.
Bé, acabem. Un minut. Bé, hem tingut un nivell de participació molt similar a l'any passat, ho hem continuat fent amb el voluntarisme més extrem, com tots els d'aquí sabeu. Estem assistint a la irrupció de nous lideratges, de relleus generacionals, d'un interès dels joves d'altra volta per la política. A un ponent l'any passat va dir: ara, quan rebo una factura, estic content. Era Som Energia. Bé, jo també m'he fet soci, soc client de Som Energia, i us animo tots a fer-vos-a i a dir-li a tothom que realment ho faci. No? S'han dit moltes coses, no les diré, només estaré un minut. Hi ha valors antics i valors antiquats. La llei de la gravetat és antiga, però no antiquada, si no proveu de saltar d'un quart pis. Mai tampoc s'havien robat tant. Els drets no s'hereden, es conquereixen un cop i es defensen cada dia. Alerta, tothom demana unitat en les seves pròpies idees. Necessitem tornar a imaginar futurs imperfectes, sempre provisionals. Ningú ha assumit la responsabilitat de la crisi. Alerta que molta gent ha assumit interioritzar les conseqüències de la crisi culpabilitzant-se, i això no porta a la revolta sinó a la depressió i al suïcidi. Gràcies a tota la gent que ha fet possible la realització d'aquestes jornades, tot l'equip de l'UGT que ha fet possible que quan feia calor posin fred, quan feia fred posin calor, que les coses funcionen, que els endolls funcionin. Bueno, i aquí, a darrere de tot això, hi ha una feina de molta gent. Moltes gràcies a tots. L'any que ve ens veurem segurament a comissions. Aquest any, jo crec que l'any passat vam acabar dient, si l'any que ve fem les desenes jornades, és que albirarem noves esperances. No? Jo crec que això ho estem veient. Les esquerres han passat de la protesta a la proposta, tot es mou, tot és possible. Tot i que la raó i el coratge, es deia, no tenen sempre recompensa, l'optimisme militant ens porta a ser optimistes. I deixeu-me dir una frase de l'home de la maleta de Portbou, Walter Benjamin, que diu: mentre actuem anem clarament per davant del que és el nostre coneixement. És exactament la situació que estem ara. I acabo amb una frase de Lord Byron: morirem lluitant o viurem lliures, morin tots els reis menys el rei Lut. Salut i república, i fins l'any que ve.